Per preparar la coca de Sant Joan necessitarem els següents ingredients. Comencem tamisant la farina amb la sal, barregem i reservem. En un altre bol, barregem els ous i la mantega fosa i batem durant 2 minuts. Afegim també el sucre i seguim batent uns altres 2 minuts més. Barregem el llevat amb la llet tèbia i ho afegim en el bol. Finalment, afegim la ratlladura de la pell d'una llimona i tornem a barrejar tots els ingredients durant 1 minut més. Afegim la barreja amb la farina i amassem durant 10 minuts o fins que veiem que la massa es separa dels laterals. Formem una bola i la posem en un recipient. Tapem i deixem llevar la massa fins que dobli la seva mida, entre 1 hora i mitja i 2 hores. Posem la massa en una superfície i amassem durant un parell de minuts per treure l'aire. Amb l'ajuda d'un corró, donem forma a la nostra coca de Sant Joan. Marquem amb els dits els llocs on posarem la fruita confitada i pintem la coca amb un ou i una mica d'aigua. Posem a calentar el forn a 180 graus. Mentre, decorem la nostra coca de Sant Joan amb la fruita confitada i pinyons. Abans de posar en el forn, posem una mica de sucre per sobre. Posem la coca al forn durant uns 15-20 minuts, amb calor a dalt i a baix fins que agafi una mica de color. I ja tindrem llesta la nostra deliciosa coca de Sant Joan.